Hola, bon dia. Aquí tenim al costat en Karim Sabni. La primera pregunta està relacionada amb el racisme, no? L'economia social i solidària busca generar i promoure nous models econòmics que siguin més justos. Creus que ho aconsegueix en relació al racisme o a l'antiracisme, direm, no? Només el fet d'incorporar l'antiracisme d'alguna forma al plantejament de lo que és l'economia social i solidària ja és un primer pas. És un aspecte bastant recent dins de l'economia social i solidària. No vol dir que no érem conscients o no érem conscients, sinó ara ho fem de forma conscient. Com a membre d'una cooperativa, no? La cooperativa Idària i també de Social Project, quina és la teva experiència, no? En relació al racisme dins d'aquest àmbit? Pues és una relació molt estreta, és molt d'amor. El racisme és una cosa que porto el dia a dia com a persona migrada o persona d'origen migrant. I dins de l'àmbit professional pues, és una lluita constant, intentar conscienciar des de la part més interna de la cooperativa i anar cap a fora. Costa. El racisme és una cosa molt antiga, a nivell de consciència social o fins i tot consciència ja professional, és una cosa bastant nova. O sigui, el plantejament a vegades xoca de dir, vale, doncs, jo què sé, renovem estatuts de la cooperativa, doncs incorporem que som una cooperativa antiracista. Estem acusant de l'altra banda de racisme. La gent té la idea de que no és racista, no? Exacte. Llavors això és com posar-li un mirall davant d'alguna cosa que poder no s'adona i no li agrada. Que a vegades el racisme és molt més estructural que del que sembla i que ho hem de treballar conjuntament i buscar aliances, etc. Quantes iniciatives tu coneixes que liderin persones d'altres orígens? Hi ha molt poques. Fer el salt cap a l'economia ens costarà, necessitem el nostre procés. I també jo crec que és saludable perquè forçar-ho no seria real. Hi haurien cooperatives de persones migrades, però darrere hi haurien persones que són migrades que van dirigint això. I el procés passa per formar la gent, conscienciar-la, per fer aquestes coses, etc. Com ho fem per fugir de l'assistencialisme, etc. No? Com ho fem també que no hi caigui l'economia social i solidària? Sí. Bueno, primer, les persones d'origen divers no arriben a aquest món, primer per la seva situació precària en general. Són les persones que tenen feines més precàries, condicions de vivenda més que precàries, i partim de que si vols aportar normalment, si vols ser actiu o muntar una cooperativa i això, socialment has d'estar estable. Llavors això és com un gran impediment. Quan tu planteges a un grup de gent de muntar una cooperativa, amb tota la gestió que comporta això, que és molt complexa, no és difícil però és complexa, o sigui, necessites saber coses tècniques, gestionar paperassa i això. Llavors és com difícil aquest accés partint de la precarietat on viuen les persones migrades. El més probable és que no s'acabi formant aquesta cooperativa, però no és important arribar a Ítaca, sinó és el camí.